I l'àngel, tramès per Déu Nostre Senyor, li aparegué en somnis i li digué: Josep, fill de David, no temeu, car vos, que descendiu de la fidelíssima casa de David, sabeu del cert les grans promeses que foren fetes als vostres pares, que el veritable Messies s'ha d'encarnar en dona verge, de la qual ha de néixer Déu i home sense rompre'n la virginitat. I per això el vostre patriarca David, contemplant l'exaltació del vostre llinatge, digué amb sobirana alegria que Nostre Senyor, Déu Pare, que és Senyor general de tots, havia dit al seu fill que segués a la seva dreta. Aquest fill, en tant que Déu, és igual al seu pare, Senyor de David i de tota la resta, i, en tant que home, serà fill de David, i per això en diu Senyor meu, car a ell se li ha promès i donat.